Després de l'inici de mandat, el govern ens presenta aquesta nova proposta per dos dels serveis més importants i amb un pressupost més elevat de l'Ajuntament, el de recollida de residus i el de neteja viària. Des de la CUP creiem que la importància d'aquests serveis no ha anat correlacionada ni molt menys amb la possibilitat de participació dels grups de l'oposició ni de la ciutadania de Vilanova en la seva elaboració, que ha estat pràcticament inexistent. L'únic que han deixat clar aquest govern, sempre que els hem preguntat sobre aquests contractes, és quin model de recollida no implementarien sota cap concepte i quin model de gestió preferien per la neteja viària. El resultat? Doncs bé, un contracte de més de 12 milions d'euros anuals, gairebé un 14% del total del pressupost municipal, explicat a l'oposició en menys de 10 minuts a la comissió informativa virtual i amb més de 500 pàgines a valorar en 7 dies hàbils. En aquesta intervenció els intentarem plantejar diversos dubtes i reflexions sobre, en primer lloc, tot l'expedient en general i, posteriorment, en particular, sobre el lot número 1, que engloba la recollida de residus i el servei de neteja viària. És possible que part de les preguntes quedin resoltes en algun apartat dels 60 documents i annexos que ens van fer arribar la setmana passada, entre plecs, fotografies i excels, però entendran que en 4 dies sigui complicat analitzar en profunditat uns documents que els tècnics municipals porten treballant durant més de 2 anys. I sí, si bé és cert que en aquesta comissió informativa ens van oferir resoldre dubtes sobre aquest expedient a cada partit de forma individual, doncs creiem que no és ni molt menys la millor manera de treballar un tema tan important com aquest. En primer lloc, pel que fa a la totalitat d'aquest contracte, és a dir, de tots els serveis previstos en aquest expedient, tenim els següents dubtes que els plantejaré. Si volen, ens els poden resoldre aquí a nosaltres, a la resta de grups municipals i a totes les persones que ens segueixen presencialment i a través de la televisió, que seria preferible, i si no, doncs ja ens ho passaran per escrit quan hi pensin. La primera d'elles, per quin motiu no han convocat els grups de l'oposició a participar, donar idees i definir conjuntament aquests serveis? En segon lloc, per què no han participat la ciutadania també del debat sobre com ha de ser aquests serveis? En tercer lloc, per què no han adjuntat cap document de síntesi visual i entenedor sobre les novetats que presenten? El quart, amb l'estat actual dels comptes municipals i un pla de sanejament en vigor, ens podem permetre aquest augment del cost d'aquests serveis? En cinquè lloc, tenint en compte que la seva posada en marxa seria de cara al proper exercici, quin és l'augment de taxes que el govern té previst aplicar per compensar l'increment de la despesa? En sisè lloc, la planificació dels serveis ha tingut en compte el model expansionista de creixement de la ciutat que preveuen i anhelen durant la durada dels contractes. I en setè i últim lloc, el tema del control de qualitat, que el plec de prescripcions tècniques assenyala que es troba a l'annex 18, però que realment es troba a l'annex 14, i assumint tots els problemes que hem tingut amb anteriors empreses prestadores del servei, consideren que els percentatges que hi consten són els que faran servir com a indicadors per valorar-ne el bon funcionament, i perquè se'ns entengui el dubte, doncs posem un exemple bastant clarificador. El mètode de control dels serveis de neteja viària d'alta qualitat d'un itinerari, entès com la neteja de l'entorn del mobiliari urbà, sota els bancs, la via pública, etc., preveuen que si la brutícia es troba entre un 0% i fins a un 5% dels racons, serà correcte. Entre un 6% i un 10% serà no satisfactori i més d'un 11% de brutícia deficient. La pregunta és, consideren que aquest model de comptabilització és possible, és eficient i que valorarà realment el compliment del servei? I en vuitè lloc, tenint en compte l'elevat cost dels serveis, quantes treballadores del cos municipal d'inspectors i dels tècnics municipals adscrits a l'àmbit de recollida de residus i de neteja de l'espai públic es dedicaran al control i a la supervisió de l'execució i el compliment d'aquests contractes i amb quin percentatge de dedicació? Per altra banda, pel que fa al lot 1, concretament al servei de neteja viària, volem fer un parell de reflexions i 4 preguntes. Durant els 2 plens de l'any passat, on es va debatre la seva proposta de privatització d'aquest servei, ja els vam advertir a tothom que estàvem davant d'una decisió únicament política que ja estava presa des del dia que van conformar govern. Van demanar als mateixos tècnics que van avalar la internalització del servei que els fessin un informe a mida per justificar la no viabilitat econòmica de la gestió per part de la companyia d'aigües. Ni un segon van destinar a treballar per intentar mantenir la seva gestió directa. Tant a mida va ser el tratge que fins i tot l'informe que recomanava la privatització es va basar únicament en dades de l'empresa privada que va gestionar el servei durant 14 anys, la mateixa que se li va perdonar nombroses penalitats per incompliment d'altres contractes i la mateixa que, ens juguem un pèsol, acabarà recuperant un servei de neteja viària que durant uns pocs mesos va passar a mans i a control públic. Des de la CUP hem compartit sempre la necessitat de redimensionar i adaptar el servei de neteja a les necessitats de la ciutat des d'una gestió directa i democràtica i hem qüestionat també com es va dur a terme el procés d'internalització amb la CUP al govern, amb nosaltres al govern. L'autocrítica considerem que és un valor importantíssim en política per dotar-la de credibilitat. Una autocrítica que considerem malauradament no practiquen gaire sovint alguns
dels partits d'aquest plenari. Dit això, i en referència a aquest servei de neteja viària, els volem preguntar les preguntes que ara formularé. I insisteixo que potser alguns dels dubtes no queden amagats entre la pila de documentació, però per si de cas els hi plantejarem. Primer, per què no han separat els serveis de neteja viària i de recollida de residus en dos lots diferenciats? Segon, si ho haguessin fet, haguessin mantingut la clàusula que impedeix a la mateixa empresa prestar més d'un lot? En tercer lloc, quina part del total de despesa del lot 1 correspon a la neteja viària i quin a la recollida de residus? I, en quart lloc, els complements econòmics que cobraven determinats treballadors amb càrrecs de responsabilitat a la companyia d'aigües, entenem que els deixaran de cobrar. Per últim, alguna reflexió referent al servei de recollida de residus. Com he dit, ja ens van avançar que el model de recollida porta a porta no era el seu model, tot i que s'ha demostrat ser el que aconsegueix uns percentatges més elevats de reciclatge, segons els experts. Doncs bé, pel que hem pogut desxifrar, tenen previst implementar un model de recollida porta a porta comercial, no tots els comerços, però sí des de l'inici del contracte. Per la recollida porta a porta residencial es reserven l'opció de que en un futur indeterminat començar a implementar-ho en alguna urbanització que no sabem quina serà. Vaja, que en una fase inicial seguirà el model de recollida de residus domiciliaris exactament igual que ara, de reciclatge molt per sota de les exigències europees. Ara que tenen majoria per aprovar un nou contracte de recollida de residus i que presumiblement el volen orientar cap a la sostenibilitat, ni tan sols preveuen una recollida porta a porta en alguna zona de la ciutat des de l'inici del contracte, com ja han fet ciutats més grans que Vilanova. Més de 300 ciutats i pobles del Principat ja tenen algun mecanisme de recollida selectiva de residus domiciliaris. Fins i tot Lleida, Vic, Girona o diversos barris de Barcelona ja han implementat un model de recollida porta a porta combinada amb un sistema de contenidors intel·ligents. Aquí a Vilanova sembla que ens tocarà esperar. Opten també per desfer el soterrament de diversos contenidors de la ciutat, aquells que sigui possible, com s'explica tècnicament, uns quants anys després que un alcalde socialista ho implementés a moltes zones del centre de la ciutat. En definitiva, i per acabar, per tot l'exposat, per tots els dubtes plantejats que esperem que ens resolguin, per la inexistent participació i debat sobre les propostes i perquè discrepem del model de recollida i de la gestió privada de la neteja viària, hi votarem en contra. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Figueres.